Però, de tota manera, sí que tenia ganes de comentar un parell de coses molt breument i de seguida entrar al debat. I una de les coses que volia comentar m'ha dit la Laura ara en aquest, sí, en aquest breu trajecte que hem fet des de l'Espluga fins aquí. Li he preguntat, i a Laura, i vosaltres, què tal a l'Ajuntament? I aleshores hi ha hagut una conversa molt breu que amb un parell de frases ha resumit des del meu punt de vista molt clarament quin és el paper de cadascú en aquest moment polític que vivim. I la Laura ha dit, mira, doncs ara els hi hem presentat, els hi presentem mocions cada mes tenen la moció corresponent, no en fan ni cas, intenten ignorar-ho, i una mica és el que succeeix al Parlament, el que ha succeït durant aquests dos anys al Parlament, amb els nostres tres parlamentaris, de fet, ja pica pedra i contínuament, i ells han fet aquí l'Ajuntament, però allà l'Ajuntament i en els de la resta d'Ajuntaments, on tenim la sort de tenir regidors i regidores de solidaritat, i pica pedra, sense parar, sense defallir també, que això és molt important perquè és molt difícil quan piques pedra i sembla fer-ho fred, sense el canal al Parlament, que clar, des d'allà al Parlament piques per fer-ho fred, quan parlen amb els diputats i aquesta actuació tan maleducada que s'alcen i se'n van, perquè feu, és horrible, quina, i jo trobo altament desagradable, no? Queda't allà per cortesia i fins i tot aplaudir. Si quan vas al teatre i l'obra no t'agrada, és així una mica i ja està. Allà no aplaudeixen, fixeu-vos, i cadascú aplaudeix els seus, on s'és vist això, no? Però bé, doncs ells no tenen ni l'alegria de saber, doncs com a mínim, això és un toc al Parlament, en farem un YouTube i correrà per la xarxa, o que és també a vegades el Alfons López Tena, diu, no, jo parlo pel YouTube, no? Diu, això sí que s'alça i se'n van, diu, m'és igual, no sé què, és veritat. O si vareu veure una intervenció, una de les darreres intervencions de l'Oriol Bertran, també, justament aquella que parlava del tema d'Extremadura, quan va dir que al Principat de Catalunya no hi havia extremenys, sinó catalans d'origen extremeny, i aquí tots érem el mateix vaixell, que va ser preciós, el van aplaudir, i dic, ai, l'han aplaudit, no? El va aplaudir el públic, de dalt, I és més, l'altre dia el comentàvem, i van dir, no, que alguns diputats de Convergència també el van aplaudir, perquè és que és una cosa catista, però aquests diputats de Convergència després van rebre un SMS, sí senyor, un SMS dient-los que sigui l'última vegada que aplaudiu a l'Oriol Bertran. Això és molt fort, però fins a quin punt arribem. Bé, doncs en tot cas, la Laura explicava, no?, doncs això, cada cosa de les mocions corresponents i de més. I ara vam presentar per declarar el municipi territori lliure. Quina ha estat la resposta de Convergència i Unió? Abans de votar-hi que no, en aquest cas, abans de votar-hi que no, és demanar-li a la Laura, la frase literal és, per què no la retires? Per què no la retires? I és clar, és això, per què no la retires i ens estalvies a nosaltres un problema? Perquè quedarem malament votant que no. La resposta de la Laura i d'en Jordi és, per què no volem? És clar, és procés, per què no volem? I la presenten i la mantenen i retrata't tu si vols, no? Doncs aquesta mateixa actitud tan concisament resumida en un parell de frases, és l'actitud que han tingut els parlamentaris de solidaritat al Parlament durant aquests dos anys. I d'això molt breument volia parlar-ne jo ara, perquè és el que ens havia quedat una mica també pendent de la... anem fent com la xerrada així, allargada. I és aquests dos anys de pràctica parlamentària insubornable. Absolutament. Des del primer minut que van arribar al Parlament, ja va fer gust de tenir-los allà. Quan van fer aquell jurament o la promesa que van fer, jo no sabia que els diputats, ara quan siguis diputat, perquè el farem diputat, que van anar altra vegada, van anar molt poc. I tu? Però la meva és difícil. No, aquestes no ho diuen així, Doncs ara, el cas és que has de jurar o prometre a la Constitució espanyola.
perquè no t'oblidis, eh? Quina és la mare dels ous, autonòmica. I aleshores hi havia aquella fórmula que ja fa temps que ha estat establerta, i això juro, ho prometo, això cadascú, segons les seves creences, i llavors per imperatiu legal, que això ja em feia fa temps. Aleshores arriben els diputats de solidaritat i juren, ho prometen, per imperatiu legal, i afegeixen, amb la intenció de derogar-la, tan bon punt proclamem l'estat català. Ja! Veu? Exacte. Home, i és això, la primera cullerada de mosca. Que diuen en menys, és aquesta la intenció, és aquest el mandat, que abans parlàvem del mandat, quan arribes a la institució, complir-lo, no oblidar-te, no quedar-te. Aquell dia no penso que vas riure. Sí, sí. Ah, t'hi recordaré. Exacte. És que al començament reia. Sí. Al començament d'arribar als diputats o als regidors. Clar, perquè som un element que distorsiona el pantà. Distorsiona aquestes, em deien oasi català, i era un pantà de Tarquim, i d'allí, i d'allò que ens tenia allà tots enfangats. I em deia l'oasi perquè així des de fora ens ho creiem, potser. Perquè no hi havia ningú que ens mostrés la imatge. I ara tenim els regidors i les regidores, i tenim els nostres diputats que ens posen sempre aquest mirall perquè sapiguem què et fa feliç, no? Perquè dius, per fi fan el que diuen que farien. Et prometen durant la campanya electoral, fan aquest acte de fe que comentava ell abans a la tertúlia anterior, que dir, no sabíem què passaria quan arribéssim al Parlament, i aquell acte de fe que deies tu aleshores, i resulta que ho van fer. I que la primera iniciativa parlamentària que van fer va ser la proposició de llei de transició a la independència. I se'n reien, al començament, s'enfonien, i en aquests combats, no? Se'n deien com l'independentisme express. Com si fos una etiqueta lletja que ens posessin. I dius, què express? Si vols sobre Espanya, millor express. Però ho deien com per menystenir-ho, per ridiculitzar-ho. I ara s'han trobat que després d'aquests dos anys de picar pedra al Parlament i després d'aquests dos anys de feina al carrer dels mateixos parlamentaris, però sobretot de la societat, del poble, no? Perquè no hi ha societat militar, per tant tampoc no hi ha societat civil, però del poble organitzat de mil maneres diferents. Després d'aquests dos anys s'han trobat que hi ha un poble que és independentista express, que vol la independència ara, perquè el crit on resereu és independència ara. Doncs bé, també fa gust de constatar que no era una prèdica en el desert, que no ens ho inventàvem, que no era un desig solitari, sinó que responia a aquesta conjuntura compartida. Doncs, no només vam presentar d'entrada la llei de transició a la independència, sinó que totes i cadascuna de les mocions que han anat de les propostes parlamentàries que han anat presentant, que jo si no m'erro, deu ser el grup, subgrup, perquè són tres més, de moment, però que més anar presentades, i no per dir que n'hem presentat les 390 no sé quants, sinó per amb totes elles en contingut. Doncs en totes i cadascuna d'elles, tant si era pel tema de la dació en pagament, que ens ha estat els primers que ho han dut al Parlament, tant si era el tema com de les preferents, com per la defensa de la sanitat pública i digna, o la defensa de l'escola en català, que també ha estat l'única veu, i també sentien, ai, què diguem, l'única veu que han avisat fins a quin punt l'estat espanyol havia posat en el seu punt de mira l'escola en català, i ara s'està veient, perquè es treu la careta i ho diuen directament, però quan ho deien d'aquella manera torta, entremig de les seves lleis i entremig de les paraules, que per això tenim el López Tena, que els coneix perfectament i sap perfectament què volen dir quan ho posen d'aquesta manera recalculada, doncs els únics que van avisar en el seu moment de què significava no especificar que el català fos l'única llengua oficial, no? Sinó que fos llengua oficial, aquestes coses que anem fent, qui dia passen any empeny, no? No molestis, que encara se n'adonaran. Doncs els únics que ho van denunciar en el seu moment i van defensar l'escola en català van ser també els diputats de la Solidaritat Catalana per la Independència. Doncs en totes i cadascuna d'aquestes resolucions, ja fos per qualsevol, fins i tot per
per protegir les caderneres pobretes que van quedar. Clar, és que passen coses al Parlament que no ho sabem, però en aquella ens han recordat que hi ha llei òmnibus, com si era l'any passat, no? Que teníem fer una llei i em van dir òmnibus, perquè i ho feien encabir tot allà dintre, i per tant s'aprovava amb un procediment d'urgència, i per tant sense debat parlamentari, i per tant per decret, perquè se suposava que eren mesures urgentíssimes contra la crisi i que s'han d'aprovar ara mateix. Doncs en aquell mare magnum hi van posar coses com ara doncs, donar permís per matar 30.000 carneres i pinsans. No? Que dius, i això és una llei que necessita tanta urgència, això resoldrà la crisi. Era treure'ls una protecció que fins aleshores tenia. I com a mínim parlem-ne. Això ja tenim un Parlament, doncs els únics que ho van anunciar, que en aquell moment els d'Iniciativa per Catalunya, més o menys els veies aplaudint, com diguin els dos aquests que fan, els únics que van denunciar aquesta barrabassada democràtica, perquè poso un exemple dels les caderneres, perquè és molt visual, però és una barrabassada democràtica, és governar per decret, van ser també els diputats de la Solidaritat. Doncs en totes i cadascuna d'aquestes resolucions sempre hi havia la necessitat d'independència al costat, perquè van juntes, que si volem la independència no és perquè sí, si volem la independència és precisament per millorar les condicions de vida del nostre poble i en aquest sentit és l'única manera. I deien, ai que sou pesat, i també aquí, no? Doncs sí, evidentment, també aquí, no? I t'ho argumenten i ho van posar. D'una banda, aquesta constància, el que van dir, ho feien, no han parat, i de fet han dut el debat independentista al Parlament i han aconseguit que els que al començament ens intentaven prohibir dir paraules, no es podia dir Espanya ens roba, perquè no es podia dir, que no es pot dir, evidentment que es pot dir, no es podia dir espoli fiscal al Parlament de Catalunya, doncs ara ja ho diu tothom, no? Però els primers que ho van dir varen ser justament els diputats de la Solidaritat. Doncs al costat d'aquesta insistència a favor de la independència per accelerar el procés, hi ha hagut també un altre vessant que és des del meu punt de vista també molt interessant, que és la denúncia del tanquim, és a dir, la denúncia del pantà autonomista, d'aquesta trampa del deixar fer, del així ja vivim bé, en què s'havia convertit, o en què s'ha convertit, si no hi posem aviat remei, la institució autonòmica. Perquè hi ha qüestions que no les entens. Tu no entens si totes les dades objectives demostren que amb un estat independent, sent un estat independent, viurem millor, que objectivament el teu poble tindrà capacitat de reeixir. Per què no ho fan? És una pregunta que a mi m'ha angoixat molt durant molt de temps. No té resposta, per què no ho fas? Per què no, si no és tan complicat? Doncs, des del meu punt de vista, la resposta és aquella fotografia del Duran i Lleida. Us en recordeu? En aquell hotel de Madrid, esmorzant totalment d'aquella vista de gel, que dius aquí, això és una habitació, no la vol de veure. Doncs, que tan sols no era conscient de què significava aquesta foto per a la majoria de la gent. Es pensa que és normal, que és auster, no? Un esmorzaret auster. No? Doncs aquesta és la resposta de per què no ho fan. No ho fan perquè actualment viuen molt bé del mentrestant. Viuen molt bé de gestionar la misèria col·lectiva que és l'autonomia. I aquesta denúncia contínua ha estat també una tasca molt important. Denunciar l'abús amb els sous al Parlament. No ho sabíem fins que no van, jo no ho sé vosaltres, jo no ho sabia fins que no van arribar ells. No sabies què passava allà dintre. I de fet, quan varen denunciar tota la qüestió del TVT, que ara ho resumiré molt breument, i el tema dels sobresous que cobren els parlamentaris, una diputada d'una altra formació li ho va dir en un passadís, parlen poc amb els nostres diputats, intenten fer-los el buit, i de vegades passen pel costat i no els saluden. Dius, és que són criatures, que és una cosa una mica ridícula. No? Però bé, un dia li va dir, diu, clar, és que clar, ara vosaltres heu tret això del teletac i ara ho sap tothom. Que no sabia de saber. Que no sabia de saber. Ai, no ho tenia, això. Que no sabia de saber. És a dir, doncs no ho sabia. No ho sé. La denúncia d'aquest abús,
que els diputats i les diputades, pel fet de viure a Barcelona i desplaçar-se a treballar al Parlament, a part de la Ciutadella, cobrin un plus de perillositat de 22.000 euros a l'any. No té cap explicació. I encara tu dius això, no? Que van amb helicòpter a treballar. És que ni així no et sortirien, ni fas números. I és que costa que un diputat vagi amb metro, no, amb cotxe, al Parlament. 22.000 euros a l'any és indecent. És indecent. I que a sobre tinguin un teletrac. Clar, els hi paguen pel desplaçament i els hi paguem pel desplaçament. I els hi paguem un teletrac. I que, a més, alguns dels que utilitzen el teletrac que paguem entre tots, que és aquest dispositiu, permet passar per l'autopista pagant diferit, i en aquest cas pagant el Parlament en diferit, per tant pagant els nostres impostos en diferit, doncs un dia potser se'n van a fer un nou i pagar al costat de la televisió. I em sembla molt bé que ho facin. I els nostres diputats ho van fer. I està bé perquè dona visibilitat a un moviment ciutadà, no? I per això també podem els polítics, perquè doni, passin d'altaveu de les demandes del poble. Però clar, endavant no passis amb el teletrac que et paga el Parlament, perquè aquí aleshores hi ha una petita contradicció. Els únics que han dit que hi havia teletrac, que no ho sabíem fins aleshores, han estat els diputats de Solidaritat. Els únics que l'han tornat actuant en coherència han estat els diputats de Solidaritat. I van enviar una carta a tota la resta de senyories, no? No sé com se'ls ha de dir, són senyories o com sigui. Hi ha un programa de RAC1 del migdia, d'això com si diu la competència, que surt un personatge que diu no, i m'has preguntat senyorita. Senyorita. No diu gran de senyorita. Van enviar una carta a la resta de senyorites perquè tornessin al teletrac, no? Silenci administratiu. Se'ls va enviar, crec que van rebre 17.000 correus electrònics. Ningú no ha estat capaç de tornar-ho. Doncs és important denunciar això, perquè si no fan una acció política digna, si no treballen activament a favor de la independència, és perquè en aquest estat quo hi viuen perfectament. I això doncs, també s'ha de denunciar. No per diguem-ne, li diuen, ai, és que esteu demanant. No, no. No passa res per saber si la porqueria hi és, bé, ho sabem, no? Però sobretot perquè això és un fre, sobretot perquè això és un fre cap a la independència. És una de les explicacions, una de les traves que hi tenim. No? Saber, per exemple, amb el tema, són els únics que han denunciat la xarxa d'interessos que envolta tot el robatori dels peatges, són els únics que ho han pogut denunciar. Perquè no tenim cap crèdit amb la caixa, perquè els donem 0 euros als bancs. I això és molt important, perquè aleshores et permet sortir allà i dir, senyors, Abertis roba, i Abertis està participada per la caixa. Per això vosaltres callen com? Callen. Exacte. Per això vosaltres callen. Perquè, per exemple, l'any 2011, com a agència. Ah, s'acceptarà. No passa res, no cal que ho trec. No, pel que dius. Ah, no passa res. No dic res que no diria també. No passa res. Convergència i Unió li devia l'any 2011 24 milions d'euros en crèdits a la Caixa. És molt difícil que si li deus 24 milions d'euros en crèdits a la Caixa tinguis capacitat de denunciar les martingales que fan en contra del teu poble. Per això és tan important aquesta acció política lliure de tot lligam. Aleshores, per acabar, una qüestió que no havíem plantejat abans és aquest full de ruta pràctic, perquè dèiem, no és que sigui senzill, no és que sigui bufar i fer ampolles el procés cap a la independència. Això no som babaus, ja sabem que hi ha obstacles, ja sabem que és un procés que no sé, jo ho comentava, en el Museu d'Història de Catalunya hi ha aquella escenificació del president Macià al balcó de la plaça Sant Jaume. Jo sempre havia volgut fer-me una foto, colar-me per allà i fer-me una foto d'esquí i llendes. Sempre t'imagines la proclamació així, no? Tu surts al balcó i ho proclames i ja està. Sabem que no va així, potser un dia sí que la farem aquesta festa, perquè també és bonic de viure'l, no? I tant li facis amb dalt del balcó, que vas a la plaça, el que importa és que hi sigui.
però sabem que és un procés, que no n'hi ha només en què ara acordem aquí i sortim ara els que estan aquí. Cal tot un procés, això ho sabem, però no és tan complicat com ens volen fer creure. I això també és important de tenir-ho present. Està pautat, com la nostra proposta és factible i és la que presentem i és la que intentarem, sí o sí, intentarem absolutament dur a terme en la propera legislatura i per això cal que justament una força com Solidaritat tingui capacitat d'influència. Si té majoria absoluta, millor, perquè ho facilita tot. Absolutament. I sí, doncs, potser no la tenim, doncs, que tinguem més força que no hem tingut ara, perquè sí, tres diputats ja han treballat, ja s'han fet sentir, ja han treballat més activament per la independència que 23, doncs si n'hi posem uns quants més, es notarà prou més. I el full de ruta és senzill. D'entrada, com que seguint el mandat, s'han convocat eleccions anticipades, se suposa, seguint el mandat de l'11 de setembre, és aquell abans i després del poble que ha sortit al carrer, somrient amb un objectiu molt, molt concret. Doncs seguint aquest mandat, igual com aquestes eleccions, no són unes eleccions qualsevol, el proper govern tampoc no ha de ser un govern qualsevol. Si després d'unes eleccions excepcionals, ha d'haver un govern excepcional, perquè ha d'encetejar, per fi, el camí cap a la independència. Per tant, d'entrada el que proposem, que no que ens estiguin dient aquestes coses indefinides, no? De anirem fent, anirem fent, anirem fent, i d'aquí 4 anys en tornem a parlar, tornem-nos a votar, perquè aleshores... No. Per tant, el proper govern, que ja estigui amb aquest objectiu, proposem un govern, el mateix que proposàvem abans que es convoquessin les eleccions, que ja es podia haver fet, però vaja, saps? Un govern d'unitat nacional amb l'objectiu de fer la independència. És a dir, aquesta, a més, és bonic també, no? Un govern, sempre que una de les pors que branden contra el procés independentista sempre és la fractura social, l'abisme, però no, anem a l'inrevés, a construir aquesta unitat nacional justament per fer la transició cap a la independència. Amb diverses forces polítiques, amb una força política, amb suport de dins, de fora, tant li fa, amb el que dèiem abans també, amb persones que no fossin de cap partit, tant li fa. La qüestió és aquest govern internacional per fer la independència. Començar a preparar els futurs ministeris, els departaments que ara no tenim, que fer-se exteriors ja no sigui un programa de televisió, sinó el futur ministeri del nou estat d'Europa, Hisenda, Seguretat Social, perquè en aquest moment no tenim, començar a preparar perquè no ens agafi sense res. No volia dir això. I llavors quan deia que Convergència jugava a l'ambigüetat, jo li dic la puta i la ramoneta. No he dit res, eh? Ara jo dic això que no ens agafi, eh? Que consti que no ens agafi. Que consti que no ens agafi. Exacte, també és cert. Començar a negociar amb la comunitat internacional. Perquè ara els tenim cada vegada més de cara. Però també et diuen, d'això en parlarem quan ho poseu sobre la taula. Crec que és una de les últimes respostes molt interessants també d'Europa, no? De si tot és obert, tot es pot fer. Però quan hi hagi una proposta en ferm, aleshores, evidentment, serà quan Europa donarà resposta, començarà a donar resposta sobre possibilitats o coses etèries, no es pronuncien. No? Per tant, començar a negociar ja des del govern, amb la comunitat internacional, com fer, de quina manera, com serà el reconeixement, Europa, no Europa, l'euro, no l'euro, això també ho haurem de decidir en bona mesura nosaltres, i convocar ipsofàlticament la nostra proposta. És l'11 de setembre del 2014, que és una data bonica, doncs, i ben sentimental, i també els símbols també compten, un referèndum per la independència. En aquí hi ha dues o tres possibilitats obertes. Que Espanya, que dintre de la legalitat espanyola, resulti que no el podem fer. Que això és el que diuen actualment des de l'estat espanyol. En aquí tenim una altra màniga que se'n diu Alfonso López Tena, que ell ja ha advertit que ell sí que sap. Quan diem sabem com fer-ho, en bona mesura hi ha moltes vegades que jo penso sabem com fer-ho i sobretot ell sap com fer-ho, que també és una cosa que et dona certa escala. Ja ha avisat que ell ha trobat la manera dintre de la legalitat actual, no sé que la canviï, dintre de la legalitat actual, de poder convocar aquest referèndum. Llavors li demano, jo el primer que vaig fer és dir com, no? I tothom li demana,
no, a mi no m'ho va dir, ja us ho dic, no em puc xivar perquè no m'ho va voler, d'acord? Sí que n'hi ha somnis, a vegades que diuen que parlo amb somnis, no se'm pot escapar perquè no ho sé. Però en tot cas, i a més a més ho diu, no tenim per què dir-ho, perquè volem fer-ho. No és una qüestió de parlar i de dir, mira ara jo què sé, seria ximple, perquè aleshores donaries possibilitat de rectificació al contrari, no? En aquest cas. Però és que sí que hi ha aquesta possibilitat i la podem jugar, o sigui, i que el govern, si és el govern per fer la independència, evidentment ho sabrà quan ho vulgui, quan ho demani, diu, escolti, què vol, que no sap com fer-ho, miri, faci, i digui que ho ha tomat vostè, no passa res, ara som aquí aquesta gent, no? Això queda una mica entre nosaltres, però diguem-ne que la fórmula, evidentment, que es donarà només faltaria. I en tot cas es podria fer, per tant, dintre de l'àmbit espanyol. Suposant fins i tot que no es pogués fer, que no deixessin, que canviessin la legislació, que passés el que passés, passa res. El Parlament de Catalunya, el govern i el Parlament de Catalunya assumeix la representativitat del poble de Catalunya i proclama independència des del Parlament. És allò de la famosa declaració unilateral d'independència, i després pot fer molt solemne i molt bonic, que els catalans aquestes coses també en sabem, de fer-les ben dignament i amb la pompa i l'emoció necessàries. I després, a més, perquè tenim ganes de votar. Jo almenys molt de ganes de votar que sí, sempre que sí, a les properes eleccions també, de votar que sí, perquè fa gust. I quan arribo el referèndum també. Sobretot sí. Sí, l'Ovidiu jo tenia aquella cançó, no? I tot em diu que sí, i tot en mi és un sí, i canta la vida sí, doncs una mica així com ens sentim ara. Doncs fer un referèndum ratificatori, que encara guanyaríem per més del que si ho féssim al començament. I per què, a més a més? Perquè et dona encara més legitimitat, perquè dona encara més la veu al poble, perquè fa més ganes de poder dir que bueno, i a partir d'aquí, a viure, no passa res, tindrem doncs, dificultats i tindrem alegries com la resta d'estats del món, no? Tan independents i tan interdependents com la resta d'estats del món, no ens inventem coses seculàries. Perquè això passi, doncs sí, evidentment, cal que el 25 de novembre votem que sí. Si vols que sigui que sí, doncs has de votar que sí. No hi ha mitges tintes aquí i ens hi juguem, que dèiem abans, no és un joc, i ens hi juguem molt, ens hi juguem molt. I és important que aquesta vegada ho puguem tirar endavant. Estic absolutament d'acord amb l'Albert, l'ara o mai, sempre és molt relatiu, sempre tornen els cicles, tornen, però clar que torna un cicle d'aquí 150 anys, a mi ja no em serveix, perquè és possible que ja no el veiem, no? I és la vegada aquesta, és la vegada que més a prop tenim, és que tu repasses la història. Dius, ostres, és que si no ho fem ara, és que tindrà delicte. I per tant, doncs, res, fem-ho, no? Que ja toca, no? Que ja va tot dur. Una noteta que va comentar un senyor extremeny en un digital quan va sentir la barbaritat que havia dit aquest tal Fernández Vara. I em sembla que explica molt bé el moment que vivim i la mala interpretació que em fan des de l'estat espanyol, el moment que es viu al Principat de Catalunya. No entenen res quan parlen de deportacions i de barbaritats. És que no entenen res. No? La resposta del Quimonzo és meravellosa i és la que no entenen des d'aquesta mentalitat carpetovetònica i etnicista que sí que mostren a l'estat espanyol. Doncs aquest senyor era un senyor que es diu Lorenzo Pino i va escriure en un digital una carta oberta en el senyor Fernández Vara. Jo us la voldria llegir perquè la vaig trobar molt, molt emocionant i molt directa i explica molt el moment que vivim i veí perquè fa i al final és espectacular i no puc evitar de ell ja ho sap. No puc evitar de compartir-la. No? Es deia, era el 26 de setembre, i el títol era Soy extremeño. I es deia, senyor Fernández Vara, dos punts. Soy hijo de Extremadura, de Mérida, y soy vecino de Santa Coloma de Gramenet. Y quiero decirle que por mucho que diga, no voy a moverme de este maravilloso país que es Cataluña. A més, digo una frase que també tenim molt present. Diu, usted y los demás señoritos de Extremadura ya me echaron una vez de mi tierra junto con mis padres y no pienso volver. Que també és la Diana. I aleshores diu, estoy muy bien integrado aquí. He aprendido catalán y mis dos hijas son votantes de López Tena,
O sea, que imagínese. I no resposta que podem donar aquesta barbàrie que encara ens arriba de primer.